El Dansa Quinzena Metropolitana és una invitació per tothom a apropar-se al món de la dansa i del moviment. Per mi és molt important festivals com aquests per integrar la dansa a tot el que és la societat. És importantíssim moviments en el que es facin exteriors per a totes aquelles persones que no els hi mou de per si anar al teatre a veure dansa. Crec que una de les coses més importants de la quinzena metropolitana és precisament això, que és metropolitana. I tota ciutat important avui en dia es recorre d'una punta a l'altra i és un teixit molt viu que s'ha de conèixer. La dansa és important perquè ens permet d'apropar-nos a nosaltres mateixos a través del moviment, de forma que és fonamental participar de la mateixa. Hi ha una pluralitat i diversitat d'artistes i propostes que n'hi ha per tots els gustos, per tots els teatres, i em sembla que això és lo important. Perquè a vegades quan diem dansa ens pensem que és una cosa, i dansa són moltes coses diferents. A més, com que és un llenguatge de molta llibertat, realment et trobes amb que cada creador t'invita a un paisatge diferent, i segur que trobes el teu. Thank you.